Anem a representar gràficament funcions igual a x al quadrat més bx més c. Si us en recordeu de les igual a x al quadrat més bx, el que passava és que la a, com sempre, si és positiva, la nostra paràbola és convexa i si és negativa, la nostra paràbola és còncava, i que la b el que es feia era pujar i baixar al voltant del punt 0, 0, la nostra funció. Llavors, què és el que farà ara? La C? Doncs la C el que fa és pujar i baixar la nostra funció. Per tant, si nosaltres tenim aquesta situació d'aquí, ens pujarà i baixarà la nostra funció, tant si la A és positiva com si la A és negativa, ens farà el mateix. La C el que fa és pujar i baixar la nostra funció. Per tant, què passarà ara? Doncs que les nostres funcions, el vèrtex de la nostra funció es desplaçarà cap a l'esquerra o cap a la dreta i cap amunt o cap avall en funció d'aquests valors. D'acord? Es mouen ja separant-se del punt 0, 0. Anem a posar un parell d'exemples de representacions gràfiques d'aquest tipus de funcions. Començarem per una més facileta. Com en les anteriors, comencem per veure com s'ha desplaçat la nostra funció calculant el vèrtex i menys b partit per 2a. Per tant, seria menys 4, que dona 4, partit per 2 per 1, que dona 2, és a dir, que ens dona que el vèrtex x es troba situat en la coordenada 2. Molt bé, calculem la coordenada y del vèrtex, substituïm aquest valor a la nostra funció, 2 al quadrat dona 4, menys 4 per 2 dona menys 8, més 3, això són 7 menys 8, que dona menys 1. Per tant, ja sabem que la nostra funció es trobarà dues unitats cap a la dreta i una unitat cap avall, el nostre vèrtex, dues unitats a la dreta i una cap avall respecte al punt 0, 0. Per tant, a l'hora de construir-nos la taula de valors, un parell d'unitats cap amunt del vèrtex x, és a dir, agafarem el 3 i el 4, i un parell d'unitats cap a baix, és a dir, el 1 i el 0. Important també, abans de construir res, calcular els punts de tall. Calculem el punt de tall amb l'eix x, condició per tallar l'eix x, la i val 0, i hem de resoldre una equació de segon grau completa. Tirem de fórmula, aquí teniu el càlcul, menys b, que seria menys 4, que dona 4, més l'arrel quadrada de b al quadrat, que serien 16, menys 4 per 1 i per 3, que donarien 12, 16 menys 12 donarien 4, i l'arrel de 4 val 2. 4 més 2, 6, dividit entre 2, 3, i 4 menys 2, 2, dividit entre 2, 1. Per tant, els punts de tall amb l'eix x serien el punt x igual a 3 i igual a 0, i x igual a 1 i igual a 0. Calculem ara el punt de tall amb l'eix y, la condició per tallar l'eix y és que la x valgui 0, substituïm a la nostra funció i ens quedaria que la i val 3. Per tant, l'altre punt de tall seria x igual a 0 i igual a 3. Molt bé, molts d'aquests punts de tall diria que tots se'n sortirien directament a la taula de valors, perquè aquí la x val 3 i ja el calcularíem aquí la x val 1 que el calcularíem aquí i aquí la x val 0 que el calcularíem aquí també. Però no sempre passa això i per tant és important tenir clar quins són els punts de tall per dibuixar-los. Molt bé, taula de valors i càlcul. Molta d'aquesta taula de valors la podrem omplir amb els punts de tall que hem calculat abans. Quan la x val 4, però ho hem de calcular. 4 al quadrat són 16, menys 4 per 4, que també són 16, i per tant, més 3 ens donaria 3. Aquella l'havíem calculat, quan la x val 3, la y val 0. Quan la x val 2, l'hem de calcular. 2 al quadrat dona 4, menys 4 per 2, que dona menys 8, més 3, serien 7 menys 8, que donaria menys 1, perdó. No feia falta calcular-ho perquè és el vèrtex de la nostra funció. Quan la x val 1, val 0, i quan la x val 0, la y val 3. Tots aquests ja els teníem calculats amb els punts de tall. Molt bé, dibuixem la nostra funció i jo el que he fet és, en realitat la nostra funció ens quedaria fins aquí. Jo he afegit un valor més a la dreta, x igual a 5, i l'he calculat, i un valor més a l'esquerra, x igual a menys 1, i també l'he calculat perquè ens quedi una miqueta més maca la nostra paràbola, perquè si no us quedarà tallada fins aquí. Ja estaria bé, però bueno, us quedaria una miqueta més tallada. Anem a les característiques de la nostra funció. Aquí la tenim ja dibuixada. La paràbola és convexa, domini tots els nombres reals, recorregut aniria des del menys 1 fins a l'infinit. Aquí ho teniu, de menys 1 fins a l'infinit. Els punts de tall els hem calculat tots, per tant, punt de tall amb l'eix punt de tall amb l'eix y seria aquest aquí, el punt 0,3.
punt de tall amb l'eix X seria el 3, 0, aquest d'aquí, i l'1, 0. Val? En quant a creixement, la nostra funció és decreixent de menys infinit fins a 2 i creixent des de 2 fins a l'infinit, la nostra funció és creixent. Màxims i mínims, mínim al vèrtex 2 menys 1, continuïtat és contínua, simetria, hem canviat la simetria, val? Ara és la coordenada X del vèrtex, recta horitzontal X igual a 2. Si la calculem, recordeu la mateixa fórmula, menys B partit per 2A, que lògicament us donarà 2, per tant la recta és la recta vertical X igual a 2. I periodicitat és una funció no periòdica. Fem una miqueta més complicada amb un vèrtex que doni fracció, com aquesta d'aquí, per exemple. Comencem pel mateix, vèrtex I menys B partit per 2A, és a dir, ens quedaria menys 5 partit per menys 6, i això donaria 5,600. I per calcular el vèrtex I hem de picar pedra i hem de calcular aquesta operació d'aquí, menys 3 per 5,600 al quadrat, més 5 per 5,600 i més 2. Això donaria 25 partit per 36, que multiplicat per menys 3 m'ha donat menys 75 partit per 36. De fet, primer podríem haver simplificat, però bueno, és igual, simplificarem després. 5 per 5 donaríem 25,600 i ara el que faig és simplificar entre 3, menys 75, 3600 i em queda menys 25,200. Denominador comú serà 12, per tant això quedarà multiplicat per 2, 50 partit per 12, i això quedarà multiplicat per 12, és a dir, 24 partit per 12. Calculem, 50 menys 25 donaria 25, més 24 donarien 49 partit per 12. És a dir, que ens queda un vèrtex una miqueta lleig, potser per dibuixar-ho al vostre gràfic hauríeu de tirar de decimal per situar aquest vèrtex. Anem a calcular quins valors posaríem a la taula? Doncs 5,600 seria 0, llargs, per tant podríem agafar l'1 i el 2 cap amunt, fins i tot si voleu el 3, i cap a baix, com és 0, i pico, doncs el 0 i el menys 1. D'acord? Punts de tall amb l'eix X, la I val 0, resolem equació de segon grau, no l'analitzaré, aquí teniu els càlculs, i ens donaria menys 1/3 i 2. Per tant, el punt de tall amb l'eix X és que la X valgui menys 1/3 i la I valgui 0, i que la X valgui 2 i la I valgui 0. Probablement aquest aquí ja ens sortiria en taula de valors, el tenim aquí, calcularem X igual a 2, per tant 2, 0, però aquest no, i l'heu de situar en el vostre gràfic quan el dibuixeu. Condició per tallar l'eix I és que la X valgui 0, substituïm per 0, i ens quedaria que la I val 2, per tant el punt de tall amb l'eix I és 0, 2, que també ens sortiria a la taula de valors. Anem a omplir taula de valors tirant també de la informació que ja tenim d'abans. Quan la X val 3, 3 al quadrat és 9 per menys 3 menys 27, i 3 per 5 farien 15, 15 i 2 fan 17, menys 27 que donaria menys 10. Quan la X val 2 ja l'havíem calculat com a punt de tall, la I val 0. Quan la X val 1 l'hem de calcular, 1 al quadrat dona 1 per menys 3 menys 3, 5 per 1 dona 5, 5 i 2 fan 7 menys 3, 4. Aquest és el vèrtex de la nostra funció, ja el teníem calculat també, 49 partit per 12. Quan la X val 0 també el teníem calculat que donava 2. I quan la X val menys 1 l'hem de calcular, menys 1 al quadrat que dona 1 per menys 3 donaria menys 3, més 5 per menys 1 que donaria menys 5, menys 5 menys 3 fan menys 8, més 2 donaria menys 6. Molt bé, si dibuixem el nostre gràfic, aquí l'he tonejat una miqueta, perquè, per exemple, no he dibuixat el 3 menys 10, m'he quedat ja directament quan la X val 2, la I val 0, que seria aquest punt d'aquí. Quan la X val 1, la I val 4, que seria aquest punt d'aquí. Aquí tenim el vèrtex, passat a decimal per poder-ho dibuixar. Quan la X val 0, la I val 2. Aquest és el punt de tall, el que havíem calculat abans, que passa pel menys 1/3, 0. I quan la X val menys 1, la I val menys 6. I m'he quedat amb aquest d'aquí, fins aquí. Llavors em quedaria supercoixa la meva paràbola, llavors per simetria he tirat la recta, l'eix de simetria, he calculat aquesta distància que va d'aquí a d'aquí i he marcat la mateixa distància d'aquí a aquí i així no cal que em dibuixi aquest punt d'aquí. Molt bé, ja tinc dibuixat el meu gràfic. Anem a les característiques. Paràbola còncava.
domini tots els nombres reals i el recorregut aniria de menys infinit fins a la coordenada i del vèrtex, que si us en recordeu era 49 partit per 12. Val? Punts de tall els havíem calculat, tirem milles, tall amb l'eix Y és el punt 0,2, que és aquest punt d'aquí, tall amb l'eix X, aquest d'aquí, el 2,0 i el menys 1/3. En quant a creixement i decreixement, la meva funció és creixent des de menys infinit fins a la coordenada X del vèrtex, que si us en recordeu era 5,600, i és decreixent de 5,600 fins a l'infinit. Màxims i mínims ho tenim al vèrtex, 5,600, 49, 200, un màxim absolut, la funció és contínua en tot el domini. En quant a la simetria, x igual a la coordenada X del vèrtex, és a dir, x igual a 5,600, i en quant a la periodicitat, la funció és no periòdica. Doncs fins aquí l'anàlisi de com dibuixar funcions de segon grau.